És la Mercè, la festa grossa dels barcelonins i les barcelonines. I avui veurem què passa en un dia central de la Mercè. Quin és el tronc tradicional ja d'aquesta festa pels voltants de la plaça de Sant Jaume, al voltant de l'Ajuntament i també a la Basílica de la Mercè. Així que fem l'anada i la sortida d'ofici. La Casa dels Entremesos, a Barcelona, enclavada a la plaça de les Beates, ben a prop de l'Avinguda Catedral i la Via Laietana, no és només un lloc per contemplar l'imatgeria tot l'any. A la casa, com la coneixen de manera amigable, també fan l'eina de ser un centre logístic per a les diferents sortides de les seves peces i de les entitats que hi tenen la seu. Els de l'Àliga de Barcelona, coneguts popularment com a Aligots, es vesteixen allà. Són de l'Associació de Festes de la Plaça Nova. Ells són els encarregats de portar i vetllar la peça de l'Àliga, que és de propietat municipal. Els balls i la imatgeria han servit per acompanyar les autoritats de Bellantubi. De fet, una de les paraules més fetes servir per anomenar el conjunt de tota una cercavila amb certa lògica és la de seguici. El seguici tradicional de la ciutat de Barcelona desfila des de l'Ajuntament fins a la Basílica de la Mercè el dia de la Festa Grossa Barcelonina, el 24 de setembre. L'anada fins a la basílica es fa amb més discreció i sense gaire públic, però la seqüència ritual s'acompleix i, a més, és una gran oportunitat pels més matiners. Mercè, pel seguici, comença a les 10 del matí sortint de l'Ajuntament, que totes les figures van fins a la Basílica de la Mercè, en l'anada d'ofici. Llavors allà es fan l'ofici de festa major, i llavors a les 12 hi ha el repic de festa amb el repic de campanes, amb el ball de tot el seguici a l'hora, que això és una novetat d'enguany, i les 8 colles castelleres aixecant els pilars davant de les autoritats. La sortida d'ofici de la Mercè aquest any té aquesta novetat, que és que totes les figures del seguici ballaran alhora mentre repiquen les campanes i els castellers fan els seus pilars, les 8 colles castelleres de la ciutat. I és un moment de festa màxima per celebrar que avui és el dia gros de la festa major. Sí, de fet, una de les coses que va portar la pandèmia va ser que el seguici va ballant sortir de missa, i llavors aquest any hem aprofitat, i l'any passat va anar bé, i ho hem agafat i ja s'ha incorporat al protocol del matí del 24 de setembre. Aleshores comença el seguici de la Mercè, que va fins a la plaça Sant Jaume amb totes les autoritats, i allà hi ha el ball de l'Àliga i el ball dels gegants de la ciutat interpretats per la banda municipal, que és el moment més solemne de tota la festa major. Home, és un moment, el ball amb la banda és un moment molt emocionant, perquè és l'únic dia a l'any que la banda municipal acompanya els gegants de la ciutat i l'Àliga en els seus balls,
i a banda que és el dia més maco de l'any, és un moment molt, molt especial. L'encarregat de fer ballar l'Àliga en un moment tan important, el del Ball de Sant Jaume, serà el Bernat Roman. A la plaça Sant Jaume, com és tradició, ballarem els gegants de la ciutat i l'Àliga, que aquest any serà especial perquè celebrarem, bueno, honorarem a Jesús Ventura, que ens va deixar fa uns mesos, i llavors sortirem especialment aquest any de l'Ajuntament amb la marxa, i bueno, serà un moment bonic. I després ja els vaig a plaça amb la banda, que aquest any podré tornar a fer jo, que ja és el segon any que faig, i em fa moltíssima il·lusió, esperem que... I desitjo molt, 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 porto tot el dia resant que el pugui fer, i moltes ganes de viure aquesta Mercè aquest dia, que l'estava esperant allò tot l'any, i amb la banda municipal de Barcelona, que el ball queda sempre espectacular. La tornada fins a la plaça de Sant Jaume de tot el seguici és el moment dels barcelonins. Els carrers s'omplen de ciutadans que volen veure passar el seu seguici, del qual en formen part els gegants de la ciutat, amb els capgrossos macers, sempre indestriables, els de Santa Maria del Mar i els del Pi, l'Àliga de Barcelona, el Lleó, la Mulassa, el Bou de Sant Just, el Drac de Ciutat Vella, la Víbria, la Tarasca, els Cavallets Cotoners, els Falcons i el Ball de Bastons. A més, cal sumar la Banda Municipal de Barcelona i la Guàrdia Urbana de Gala. Les autoritats ja han arribat a Sant Jaume i la banda ja és a l'escenari. Arriba el moment del Ball de l'Àliga i el dels gegants de la ciutat. És difícil, perquè vam estar la setmana abans de la Mercè assajant amb la coreògrafa que ens va fer els balls de Montserrat Carrí, i jo crec que el més difícil és el pas de balset que hem d'anar fent durant tot el ball, i sobretot també la salutació, perquè has d'inclinar la figura, i amb el pes i tal, el fet d'haver de baixar doncs costa més, però... de la ciutat. Mercè 2022. La banda municipal de Barcelona sota l'Ajuntament del 1758, recollida en l'arxiu de la parròquia
Santa Maria del Pi, una composició que es diu Ball per fer ballar l'Àliga amb quatre xirinies i que s'ha convertit dels molts balls que es van... moltes peces musicals que es van... Finalment, la cercavila segueix fins al Palau de la Virreina. Ara toca descansar perquè en unes hores tot el seguici tornarà a sortir per encapçalar la cavalcada de la Mercè. Molt ràpid, una mica ràpids. Però perquè els músics han anat una mica ràpid. Però... Bé, però... bé. Avui no et queda molt bé, ho ha fet molt bé. Ha anat molt bé, ha anat molt bé. No ha plogut, que és important. Exacte. No, ha sortit el sol. Sí, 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 un sí. Sol... Fa una calor ara. Ahir no vam poder fer el toc d'inici i avui fa un sol. Podrien haver guardat aquest sol per ahir. Bueno, però el sol no, per Santa Eulàlia. Santa Eulàlia, que estava gelosa. Sí. Santa Eulàlia, que plora. I després de veure com és un matí de Mercè, anem a un acte massiu de les festes barcelonines. És el de la cavalcada de la Mercè. Hi surten tot el seguici de, tradicional de Barcelona i, a més, molta més mostra de cultura popular barcelonina, de tots els barris i districtes. I, a més, té un homenatge especial a 100 anys d'un element de la mobilitat de la capital catalana. La unitat muntada de la Guàrdia Urbana obre la cavalcada de la Mercè a Barcelona. La tarda del dia de la Mercè és el moment de la cavalcada, que fa un llarg recorregut des del carrer Palai fins a la plaça de Sant Jaume, davant de l'Ajuntament barceloní. Si durant el matí les figures del seguici han format part dels actes més protocolaris, ara encapçala la cavalcada i, darrere d'ells, tot un compendi d'imatgeria de tots els districtes barcelonins que s'ordenen per línies de transports imaginàries, commemorant així el centenari del bus a Barcelona. L'acte rep el nom de cavalcada pel seu origen, o millor dit, per la manera de fer la cercavila pels carrers els primers anys. Barcelona és una ciutat que li agrada veure, que li passin coses pel davant, i això ja ho veiem a la processó de Corpus. Les cavalcades venen bàsicament des del naixement, pràcticament des del naixement de la Mercè, amb diferents tipus de desfilades. Se li diu cavalcada perquè les carrosses que desfilaven aleshores anaven tirades per tracció animal, per cavalls i mules, i per això se'ls deia una cavalcada. Ja des de finals del segle XIX, quan va començar a celebrar-se la Mercè, es celebraven diferents demostracions de diferents tipus, amb carrosses, culturals, industrials. També se celebrava una cosa que es deia el Cos Blanc, que era una batalla de flors, que també sortien carruatges i gent muntada a cavall. I que enguany ha presentat la seva renovació d'imatge. Ara bé, hi ha un moment en què la cultura popular tradicional pren part de la cavalcada d'una manera clara. És l'any 1902. El punt d'inflexió seria el 1902, quan es fa també la trobada de gegants, i aquí comencen a fer-se diferents tipus de cavalcades a la ciutat de Barcelona dins de la festa de la Mercè. El que passa que des del 1902 fins avui en dia la cavalcada ha tingut diferents noms i diferents marques. Des de la cavalcada històrico-artística, la cavalcada del descubrimiento de Colón, la cavalcada folclòrica, tot això en l'època de Franco, l'època de Porcioles, doncs la cavalcada folclòrica portava una representació de diferents col·lectius de la cultura popular. Hi ha els cavalls amb molt poca presència, però encara encapçalada per la secció muntada de la Guàrdia Urbana. A la ciutat. Cavalcada de la Mercè.
dansa organitzada per la coordinadora de colles geganteres de Barcelona i, evidentment, per l'Ajuntament de la ciutat. I a continuació, qui entra és el ball de bastons del Seguici. Un ball de bastons... Però la cavalcada actual deu el seu format a l'arribada de la democràcia, amb un gran protagonisme dels gegants, entre ball de bastons, falcons i també capgrossos. La cavalcada és, ara, la gran mostra de la cultura popular de tot Barcelona, sobretot d'imatgeria, que acaba amb el ball de l'Àliga i el ball dels gegants de la ciutat, que reben a tothom a la porta de l'Ajuntament barceloní. És amb el canvi, amb l'entrada de la democràcia, que la cavalcada neix, té aquesta transformació cap a una trobada de gegants, ben entesa. Els primers anys de la democràcia de la Mercè recuperada, Comedians fa un acte que es diu el Ball de Gegants, i la cavalcada de la Mercè actual acaba sent una suma d'aquests elements històrics de la cavalcada més aquell Ball de Gegants. Avui en dia pràcticament els protagonistes de la cavalcada és la trobada de gegants del que seria la Mercè. Abans també hi participaven, però en menor grau. Actualment la cavalcada de la Mercè és això, és una trobada de gegants amb un farcit d'altres elements folclòrics. I després de la cavalcada, la Mercè comença el seu tronc tradicional amb el toc d'inici i acaba amb el toc a plegar, on els gegants de la ciutat fan la seva contradansa. Van des de l'Ajuntament fins al Palau de la Virreina, on descansaran fins la propera festa. És el toc a plegar que posa el punt i final a aquest capítol. Tota la planta baixa de l'Ajuntament barceloní és coneguda com el pati de l'Ajuntament. Allà s'esperen els gegants de la ciutat de Barcelona per fer el que podríem anomenar els seus visos abans d'acabar la festa de la Mercè. La plaça de Sant Jaume és plena de gom a gom per veure la darrera sortida d'aquestes peces d'origen centenari. No es deixa cap detall a la improvisació. El toc a plegar és l'acte de cultura popular que tanca les festes de la Mercè des de ja fa 11 anys que els gegants de la ciutat surten el darrer dia de les festes a celebrar amb un escalt de festa final que s'acaba la festa major. Llavors, és una cercavila que va des de l'Ajuntament fins al Palau de la Virreina, que és on dormen durant tot l'any els gegants de la ciutat, i en aquesta cercavila hi participen ells amb els capgrossos macers, com sempre. En principi som 8 parelles. Faltaven l'Ignacio, que es posava l'últim, amb el gegant, amb la geganta. Qui era l'últim de la geganta? Enric. Doncs darrere de l'Enric. I vindrà l'Oriol de Santa Maria del Mar, que es posarà en el gegant, i anirà darrere... Qui era l'últim del gegant? L'Ivan? El Jonathan. Doncs darrere del Jona. I després va l'Andreu. Els músics que acompanyen avui el toc a plegar són una formació que els perdigots, que són els que normalment van amb els gegants de la ciutat, que són un grup de flabiols i fiscorn, augmentats amb instruments de percussió i de vent metall, que fan que això tingui molt més volum i que sigui una nit com molt especial per cloure la festa major. La contradansa, que tenim les portes, 4 i la contradansa. Contradansa, 4 i l'atzar. Així que... Perfecte. Qualsevol cosa anem parlant. I vosaltres us quedeu parlant. El toc a plegar és una mica el contrapunt, el toc d'inici, que és l'acte que enceta la festa major. Doncs el toc a plegar ja es va buscar aquest símil amb el nom,
perquè clou aquestes festes de la Mercè a Barcelona. Els gegants de la ciutat, de fet, els portem entre geganters de totes les colles de barcelonines, aixoplugades en la coordinadora de colles geganteres de Barcelona, que té una vocalia dedicada a portar els gegants a la ciutat i crear aquesta colla amb tot de gent, voluntaris que volen portar les figures durant tot l'any. La Mercè, evidentment, és el moment àlgid, el moment en què els gegants de la ciutat són més protagonistes, però també, sobretot, per Santa Eulàlia, per Corpus i algunes sortides que fem als barris de la ciutat. Ja, Vale. Els propietaris d'aquest gegant són tots els nens i nenes de la ciutat, a proposta del poeta Joan Maragall. I més enllà de la poesia en tenim notícia d'ells des del segle XV. Bé, això del gegant, aparellats apareixen al segle XVI. La seva història és constant des de 1601, on els trobem documentats a les festes de canonització de Sant Raimon de Penyafort. Les peces actuals són una rèplica de les que es van estrenar l'any 1929 per l'Exposició Universal, construïdes ara pel desaparegut escultor solsoní Manel Caserres i Boix i el seu darrer canvi d'imatges del mateix taller Caserres, ara dirigit per la neta del constructor César Caserres, fruit d'una recerca d'acord amb el Museu del Disseny. Són Jaume I i Violant d'Hongria i els acompanyen els perdigots, en aquesta ocasió amb una formació ampliada, però que no deixa perdre el protagonisme, el flabiol i el tamborino. I això està tot per aquesta setmana. Avui hem viscut la Mercè des de l'epicentre, des de la plaça Sant Jaume, al carrer Ferran. Per cert, aquí al carrer Ferran, en aquella cantonada amb la Rambla, és on va néixer el Correfoc, l'any 79, en una tradició que sembla centenària, però que aquest nom és ben nou, el Correfoc. I amb aquesta anècdota acabem. Tornem en el següent capítol per parlar de més cultura popular tradicional. Aquí el Gaudí és la Festa de les Xarxes, ja ho sabeu, el nostre canal de YouTube, la selecció dels nostres millors reportatges. Avui, amb la Mercè. Adéu-siau.